Luna sempre va tindre un somni des de que era petita, ser una ballarina professional i dedicar la seva vida a la música. Luna va tindre que abandonar el seu país d'origen amb 15 anys, deixant tota la seva vida a Cuba. Quan va arribar a Espanya, per sort, no va tardar molt en començar una escola de ball i va començar a anar amb gent d'un nivell molt alt. Però encara que sabien que ella era molt bona i es podria dedicar professionalment, la posaven en llocs on no es podia veure massa, papers més ridículs que seriosos i balls que costaven moltíssim, esperant que algun dia decideixi retirar-se. Luna mai es va retirar del món de la música. Per sort va poder obrir una escola de ball on ningú li deia què havia de fer i allí va conèixer el que seria el seu novi i futur marit. Zaima era una noia que vivia a Algèria i tenia 24 anys. Va estudiar la carrera de Medicina amb el que era el seu company i el seu novi. El dia de la graduació, Malí li va demanar la mà a Zaima i es van casar. Més tard van alquilar una casa en la que formarien la seva família tenint el seu primer fill. Després de 6 anys, llargs, van despedir al seu marit, el qual treballava a un hospital. Malí va contactar amb un bon amic i li va explicar el que havia passat. Ell li va recomanar mudar-se a Espanya, on deia que era un bon lloc per a treballar. No ho van pensar molt, van agafar les seves coses i es van mudar cap a Espanya, on s'adaptarien bé i de forma còmoda. Encara que ells tenien molta por, sabien que era la millor opció per a ells i el seu fill. Reformant la seva nova casa, Zaima va trobar el que era el seu diploma, on la va portar a una conversa amb el seu marit sobre aportar diners a la família. Malí no va dir molta cosa i no va interferir. Zaima començava el seu somni. Ella és Alana, una nena de tan sols 7 anys, i ella és Amèlia, la seva germana. Elles són de Mèxic. Viuen amb la seva mare, la qual li arribaven amenaces per un deute que portava el seu exmarit de fa uns anys i ho van deixar tot a càrrec d'ella. Per això van tindre que emigrar a Xile. Van passar uns 8 anys on pensaven que estaven bé. Alana ja tenia 15 anys i una tarda va sortir amb la seva amiga a un parc per parlar. Ho estaven passant molt bé, fins que sa mare la va trucar. Les amenaces van tornar, tenien que marxar lluny, a Espanya. La por en Alana va tornar després de trobar-se en la mateixa situació de fa uns anys, però aquella por no la pararia aquella vegada.